Amb aquesta signatura, el president de la Generalitat ha convocat les eleccions al Parlament per al proper 28 de novembre i ha dissolt, per tant, la Cambra Catalana. Moments abans, en un acte solemne, al Palau de la Generalitat, José Montilla ha fet un repàs per l'obra de govern en la legislatura. Una legislatura de la qual ha dit que sent orgull i ha reivindicat el lideratge dialogant del tripartit davant dels personalismes de Convergència i Unió. Reivindico amb orgull aquesta manera d'exercir el lideratge, com a alternativa a altres tipus de lideratges més personals o personalistes. No som el guirigall del tripartit que diuen alguns. Som el govern d'entesa, insisteixo, el govern de Catalunya. No som la desunió sistemàtica, som un govern amb sensibilitats diverses, sí, que representa molt millor la pluralitat de la societat catalana que cap de nosaltres per separat o que cap de les altres forces polítiques per ella mateixa. Montilla ha qualificat l'obra de govern d'irreversible. I és una obra que deixa pòsit, que marca camins de futur, que en molts sentits és irreversible. El president ha agraït la tasca al govern de tots els consellers i diputats en una legislatura que ha considerat fèrtil, però de la qual ha admès dificultats, en especial per la crisi econòmica i la sentència sobre l'Estatut, i marcada també per diverses situacions excepcionals, com ara la sequera, l'apagada o la nevada.